i com no pot ser d'una altra manera ha arribat un punt en què jo crec que tots més o menys ja comencem a entendre que aquella crisi de los ferrocarriles que diuen els historiadors s'assembla molt, hi ha un cert paral·lelisme entre l'actual crisi de l'Estat. Dir-vos simplement que l'estat espanyol continua amb RQR invertint sense criteri econòmic. Per exemple, explicar-vos la línia de tren d'alta velocitat de Madrid, Toledo, Conca i Albacete va ser clausurada 6 mesos després de la seva inauguració. Només va costar 20.000 milions d'euros, no passa res. Tot i així, i la seva manca de viabilitat econòmica, l'estat espanyol encara gosa projectar certes línies d'alta velocitat, per exemple fins a Portugal, 28.000 milions d'euros. Tot això també tindrà conseqüències pel dia que ens secessionem, com comentaré a partir d'ara. Tot seguit. Simplement explicar-vos d'aquí, això és una cosa que s'explica molt més detalladament al llibre, el per què de tot plegat, el per què de la nostra idiosincràsia, per què la idiosincràsia catalana i la del centre peninsular són tan diferents i sobretot per què Catalunya ha sigut sobretot una societat molt burgesa, molt pactista, molt mercantilista, diguéssim. Doncs tot té el seu origen amb la distribució de la propietat de la terra. Bàsicament, veiem que hi ha 3 models a Espanya de distribució de la propietat de la terra. El del nord, que es fonamenta amb el minifundi, el latifundi a tot el sud i centre, i propietats mitjanes a la zona mediterrània. Això té conseqüències perquè tant el latifundi com el minifundi són deficitàries econòmicament, és a dir, no són productives, i a més generen un excedent, una pressió demogràfica important. Mentre que la propietat de la terra en la zona mediterrània, com que era mitjana, permetia que una base social important fos propietària. Això va generar una classe social que era la burgesia, que va començar a invertir en petits talers i en petita indústria dins de la casa pairal, i això va generar, d'alguna manera, el que anomenem la revolució industrial. I d'aquí ve la diferència de societat que tenim, de model social que tenim a Catalunya i a Espanya. Bé, una de les qüestions que també es tracta en el llibre és que la solidaritat a la qual nosaltres fèiem referència entre territoris, en realitat no ha servit per desenvolupar cap dels territoris de l'estat espanyol. Simplement el que ha servit és per mantenir, és per perpetuar un sistema social fonamentat en el feudalisme, on una aristocràcia que controla els principals poders polítics i econòmics de l'estat reparteix tot. I a més, és a dir, la població de Catalunya, totes les classes socials catalanes, acaben pagant la perpetuació d'un model social que no els hi correspon. I el problema és que el nostre propi model social té les seves pròpies contradiccions, té les seves pròpies desigualtats, però no les podem fer front perquè simplement l'estat espanyol ens embarga any rere any simplement per mantenir aquesta estructura. I el problema de tot plegat és que, per exemple, aquests senyors es dediquen a rebre subvencions simplement per tenir pèrdues en les seves finques. El senyor Joan Abelló, per exemple, en certa ocasió, és propietari d'una empresa que es diu Alcaliber, que es dedica a la producció d'opi. Controla el 25% de la producció mundial d'opi. Legal, tot legal. Què passa? Que quan aquest senyor en certa ocasió té una pèrdua en una finca, rep subvencions de la Unió Europea per pèrdua de renta en cultivos herbáceos. És fantàstic. I d'aquesta senyora, segurament que la coneixeu perquè és la que va pintar Goya en el seu famós quadre La maja desnuda, és la mateixa duquessa d'Alba. Vull dir, clar, no rieu, quina cara faríem tots si tinguéssim 204 anys, no? Vull dir, clar, es dediquen a rebre subvencions que la Unió Europea aproximadament reparteix cada any 48.000 milions d'euros en subvencions, a nivell europeu, no només a Espanya.